Tarda, estava donant la benvinguda a una nova sessió de la Comuna, l'Escola del Comú, un espai que, com sabeu, pretén ser un espai de diàleg per, junt de prejudicis i de tòpics, fomentar això que diem de pensament crític, que tan i tan necessari és en moments de canvi, en moments de fins i tot d'incertidumbre, com els que estem vivint ara. I deia també que avui obrim el compte de Twitter de l'Escola del Comú, @escoladelcomú, i que us convidem a seguir-ho per mantenir-vos informats de les activitats, tallers, guerrilla de la comunicació i totes les coses que s'estan portant a terme des de l'Escola del Comú. Una societat ben informada és una societat amb bona salut democràtica i hem de garantir el dret a les persones a tenir una informació contrastada, veraç, independent, plural i no sectària. Una frase que probablement hem sentit i hem repetit moltes vegades, però no, que no per això deixa de tenir, no?, més que mai, tanta importància avui. Per obrir el debat, el Joan Busquet es farà una presentació molt breu de l'informe sobre l'estat de la informació a Catalunya que han fet des de l'eix del dret a la informació de Barcelona en Comú. Després comptarem amb participants en el debat amb la Milagros Pérez Oliva, periodista, exdefensora del lector i redactora en cap del País, analista política, professora de periodisme, membre del Consell Social de la Universitat Pompeu Fabra, Premi Nacional de Periodisme i segur que coneguda per la majoria de tots vosaltres, així com el Josep Carles Rius, professor periodista i professor de la UAP, president de la Fundació Periodisme Plural, responsable del diari Punès, del diari Punès a Catalunya, autor del llibre Periodisme en reconstrucció, un text imprescindible sobre la crisi de la premsa i les condicions per a un periodisme lliure i independent, i també amb el Pablo Zarafianski, investigador i director d'audiovisuals, cinema, documentals, televisió participativa, etc., i fundador de la Fundació Quepo, que desenvolupa estratègies de comunicació pel canvi social. Bueno, no es tracta tan igual d'un debat sobre el periodisme i els periodistes com sobre la comunicació, que parlarem sobre els mitjans de comunicació i parlarem de la seva pèrdua de confiança, no? de veracitat i de credibilitat que estem vivint ara, de les seves dependències econòmiques, podem parlar també, les audiències, la publicitat, quin és el model, quin és el futur que haurien de tenir els mitjans de comunicació, quines són les alternatives, i també no perdre de vista, no?, la societat en xarxa, permanentment connectada, doncs, bueno, que hem sigut capaços de grans fites, d'organitzar-nos i treure, aprofitar al màxim possibilitats que ens obria la revolució que ha suposat l'internet, no?, com va ser la impremta al seu moment, i també d'altres no tan positives, no? I és veritat, hi ha un augment de haterisme també a les xarxes, hi ha un augment del que hem començat a parlar de postveritat, de bulos, no?, d'informació no contrastada. Hi ha una situació, en qualsevol cas, de canvi, de com hem accedit a la informació i com l'estem generant i com estem accedint a ella. I no hem de perdre de vista, crec, tampoc, doncs, bueno, si en aquest moment doncs podem considerar Facebook o Twitter un mitjà de comunicació, és Google un gran grup mediàtic, un monopoli mediàtic en el futur, en el segle XXI, doncs aquestes preguntes i les que sortiran ara espero que serveixin per a tenir un debat molt ric aquesta tarda. Moltes gràcies per venir i dono la paraula al Joan Busquet. Bona tarda. Teniu un text amb un breu informe, una aproximació al mapa de la comunicació, dels mitjans de comunicació, més exactament, a Catalunya. Un mapa que conté l'índex de penetració de cadascun dels mitjans, la distribució dels canals de televisió i de les freqüències i emissores de ràdio, la difusió de la premsa, no solament de la premsa en paper, sinó també de la premsa digital. Probablement un dels valors, si és que en té alguns, és el fet que el text recull més de 60 mitjans digitals. Hi ha una relació de les audiències de tota mena de mitjans. Hi ha segurament dues novetats que hem tingut un especial interès en subratllar, que són les relacions de propietat dels mitjans, les relacions dels grans mitjans amb la banca i amb les grans empreses, i també la relació de subvencions estructurals i d'una altra mena que els mitjans catalans reben especialment de les dues grans administracions, de la Generalitat i de l'Ajuntament.
Volia destacar només molt breument l'enunciat de 6 característiques d'aquest informe. La primera és la constatació de la crisi de la premsa escrita. En l'última dècada, els diaris impresos han perdut el 55% dels lectors, el 30% de la publicitat i el 67% dels ingressos. Els grans mitjans viuen pràcticament tots amb respiració assistida perquè viuen dels ajuts estructurals o d'altra mena de les institucions, de les administracions i del suport de la banca i de les grans empreses. El fet que revela fins a quin punt la crisi de la premsa és greu és que en aquests moments mai hi havia hagut tanta informació i mai tan poca gent s'havia informat preferentment a través dels mitjans convencionals. La segona característica que subratllem és l'eclosió dels mitjans digitals. En aquests 7 o 8 anys de crisi han estat acomiadats aproximadament 12.000 periodistes dels grans mitjans. Molts d'aquests periodistes han posat en marxa mitjans independents amb criteris d'economia col·laborativa, amb cooperatives, en alguns casos amb la cooperació de periodistes. És a dir, hi ha hagut un autèntic esclat dels grans mitjans que alguns especialistes calculen en uns 600 aproximadament en aquest temps. La tercera característica és la concentració dels mitjans, fins al punt que estem a punt, o gairebé, de fer realitat allò que deia un sociòleg molt conegut, Pierre Bourdieu, que deia que estem a tocar d'un diari únic. En aquests moments, a Espanya, el 60% del mercat de la comunicació se'l reparteix en 3 grups, Prisa, Vocento i Unitat Editorial, i a Catalunya, 2 grups, Mediaset i A3Media, concentren més del 50% de l'audiència de televisió. La quarta característica és la crisi dels mitjans públics. No ens referim als mitjans d'àmbit estatal ni d'altres llocs d'Espanya, sinó bàsicament de TV3, que ha passat en 7 anys del 21,2% de quota de pantalla a l'11,3%, és a dir, que ha perdut gairebé 10 punts. El pressupost ha passat de 450,4 milions a 307 milions i la publicitat de 100 a 65 milions, és a dir, una davallada del 34%. La cinquena característica és la bona salut de la ràdio. El 60% de la població catalana escolta la ràdio. A Catalunya hi ha 778 freqüències, d'elles 299 d'àmbit local i 290 emissores locals, de les quals 272 de caràcter públic. L'última característica és l'eclosió d'internet, l'explosió d'internet. El percentatge d'usuaris sobre el conjunt de la població d'internet ha passat del 18,6% l'any 2000 al 79,7% l'any passat. És a dir, en 15 anys hi ha hagut un canvi extraordinari. El 47% dels catalans consumeixen continguts audiovisuals per internet. I si ens fixem en les tendències mundials, ens adonarem de fins a quin punt aquesta explosió no ha fet més que començar. El 97% de la informació del planeta està digitalitzada. A Europa, el 28% dels joves de 18 a 24 anys s'informen per les xarxes, entre 4 i 5 punts més del nombre de joves que s'informen preferentment per internet. I al món, cada minut, els lectors envien a les xarxes 300.000 tuits, 15 milions de SMS, 2,5 milions de gigabytes d'informació a Facebook, que per cert té 1.700 milions d'usuaris, i 300.000 hores de vídeos a YouTube. Aquest és, en línies molt generals, el mapa dels mitjans de comunicació a Catalunya, que diu algunes coses no solament sobre els mitjans, sinó també sobre el conjunt de la comunicació. Es tracta d'un informe obert que volem penjar, que penjarem de fet a la web de l'Escola del Comú, de la Comuna,
Us convidem a fer-hi les esmenes i les correccions que segurament s'hauran de fer perquè la situació és extraordinàriament fluida i en el cas de les relacions de propietat jo mateix m'he adonat que ja hi ha algunes coses que estan absolutament desfasades perquè l'informe és de finals de l'any passat i en 3 o 4 mesos les coses, algunes de les coses han canviat i per tant us convidem a sumar-vos-hi, a criticar, a fer les aportacions que considereu necessàries. Finalment, us vull dir que aquesta és una trobada que em precedeix, que precedeix un taller, probablement en vindran més, organitzats per la comuna, sobre els mitjans de comunicació a l'abast dels ciutadans. Parlem avui dels mitjans de comunicació convencionals, els que coneixem, els diferents mitjans, i ens proposem tirar endavant un projecte de comunicació que permeti que determinats col·lectius ciutadans tirin endavant projectes propis. El títol que posem en aquest debat, que celebrarem el dia 7 d'abril a la mateixa hora a la Sedeta, és "La televisió no es mira, la televisió es fa", que dona una mica la idea de quina és la voluntat que hi ha darrere d'aquest taller. El fem perquè Internet permet que els ciutadans es converteixin en protagonistes de les seves pròpies vides també en el camp de la comunicació. Volem mostrar el poder transformador del mòbil, d'una eina tan senzilla com el mòbil, un espai públic nou i un instrument de mobilització social. En definitiva, volem posar en valor com la gent té la capacitat de convertir les tecnologies socials, en tecnologies polítiques. Res més, moltes gràcies. Tenim molt poc temps perquè som bastants a la taula i demano perdó d'entrada perquè el que faré serà una mica telegràfic i ja veureu que alguns dels ítems que plantejaré mereixerien un debat en si mateix cada un d'ells. Per tant, jo faré una panoràmica una mica global per veure doncs, de quin mal morim, que és això del que es tracta de veure. No? I també volia dir una altra cosa, ja a partir de la intervenció del Joan Busquets, que és que malgrat que es diu que hi ha hagut aquesta eclosió de mitjans impressionant, digitals, petits, que són alternatius, encara els mitjans convencionals segueixen dominant els continguts que corren per Internet. Hi ha diversos estudis de diverses universitats que indiquen que aproximadament el 70-80% del material que circula per Internet ha estat produït encara pels mitjans convencionals, la qual cosa vol dir que si atenem aquest cas de concentració que tenim i a com actuen els mitjans convencionals, si tenim una crisi dels mitjans convencionals de credibilitat, en realitat també la tenim encara que això vagi a través d'Internet. Cuidado, no ens enganyéssim de pensar que perquè tenim Internet doncs no tenim els continguts, són és a dir, la possibilitat que a través d'Internet es pugui contrarrestar el missatge hegemònic és encara limitada perquè Internet encara està dominada pels mitjans convencionals. Per tant, això no ho hem de perdre de vista. I per tant, té més interès saber què els hi passa als mitjans convencionals i per què estan en aquesta situació. Jo haig de començar dient una cosa que és una obvietat. L'obvietat és que per prendre bones decisions, qualsevol de nosaltres o qualsevol de societat ha de tenir bona informació. Això és perogrullo, veritat? Però aquest perogrullo no és tan fàcil després de concretar. La qualitat de la democràcia depèn de la qualitat de la informació. I això ho hem vist en aquest país com la degradació del procés de la comunicació ha anat en paral·lel a la degradació del procés de la democràcia, institucional, polític, etc. I per tant, alguna relació hi ha entre aquests dos processos de degradació. L'altra qüestió importantíssima que moltes vegades no tenim en compte és que informació no és igual a coneixement. I ara podem patir un defecte o una dificultat del coneixement per excés d'informació, o per informació contradictòria, o per informació que s'anul·la una a l'altra perquè estan emeses amb la voluntat de confondre el ciutadà. Per tant, si abans tenien un problema de que la informació no dona coneixement, si afegim que ara tenim una informació defectuosa o un excés d'informació o una informació tendenciosa deliberadament organitzada per confondre el ciutadà, tenim un problema encara més gran del que teníem, perquè al ciutadà li costa més ara arribar a fer-se una idea de lo que és la realitat, una idea verídica del que és la realitat. I per tant, tenim la nostra qualitat política de la democràcia molt condicionada
per la mala qualitat de la informació en general que arriba als ciutadans. Els mitjans de comunicació, òbviament els tradicionals, però tots els altres també, compleixen un paper que és, des del meu punt de vista, clau, perquè són l'escenari del debat. No hi ha debat públic pràcticament, que no es dirimeixen els mitjans de comunicació, encara que pugui haver-hi debat després en la realitat. El que acaba sent determinat per l'agenda política és el que va als mitjans de comunicació. I, per tant, tenen des d'aquest punt de vista un paper molt important. I l'altre, i no menys important, des del meu punt de vista més important encara, és que els mitjans són els que determinen els frames, els marcs conceptuals de discussió política, els termes en què es fan els debats de la política. De manera que quan algú aconsegueix posar en els mitjans de comunicació un determinat esquema de debat d'un determinat problema, si aconsegueixin posar-lo ja té la meitat de la batalla política guanyada. Després, aconseguir que s'aprovi una llei al Parlament per rebaixar les pensions serà facilíssim si abans hem aconseguit que tots els mitjans parlin cada dia de l'envelliment de la població com una catàstrofe que no podem combatre i que és una cosa com natural, diríem. No? Per tant, aquest és un paper molt important. Per tant, jo crec que la pregunta fonamental que s'ha de fer la ciutadania és: tenim formalment llibertat de premsa, però els ciutadans poden exercir en plenitud el seu dret a la informació, és a dir, a una informació veraç i contrastada? Perquè tenim llibertat de premsa no vol dir que els ciutadans puguin exercir el seu dret a la informació veraç i contrastada. I aquí tenim el nus ideològic, el nus central de les contradiccions que tenim. Fixeu-vos que quan a les places va sortir la gent del 15M, primer van dir: no ens representeu, parlant als partits polítics. I a continuació, quan la premsa anava allà, deia: no representeu la realitat. No és que no representem ja, diríem, els actors polítics, és que no representem bé la realitat. I això és una qüestió que ens hauria de fer pensar i ens ha de fer pensar. Per què s'ha produït aquesta crisi general de la funció del periodisme i dels mitjans de comunicació en general, i formen part de la crisi d'intermediacions que afecta a la política, als partits polítics, als mecanismes de participació democràtica? En primer lloc, perquè patim una crisi de credibilitat. No entraré en la crisi econòmica, que aquesta donaria per fer-ne tres volums, perquè està afectant i molt la crisi econòmica a la vida interna dels mitjans de comunicació. Em referiré sobretot a la crisi de credibilitat que la crisi econòmica ha agreujat, per cert, perquè ha actuat com un factor d'acceleració de processos que ja venien donant-se. Aquesta crisi general de les intermediacions, en el cas de la premsa, es concreta en que cada vegada som més percebuts com part del sistema i de l'statu quo. De l'statu quo que no vol canvis i de l'statu quo que s'aprofita de les situacions per, diríem, afavorir a una sèrie de poders que moltes vegades no estan identificats, però que sí que s'identifica els mitjans com a servidors d'aquests poders. Per tant, això, des del punt de vista de la credibilitat, és un problema general, diríem, no? Per què s'ha produït aquesta crisi de credibilitat? Enumeraré 6 raons i permetreu que no entri massa en elles, després en el debat podem entrar més. Una és els excessos i disfuncions dels propis mitjans. Aquí no hi entraré, només us citaré 2 casos. És un problema internacional. Des de que va sortir el llibre de Elementos per a la informació, ja sabem, Rosenthal i altres autors, com als Estats Units aquest debat ja va començar als anys 2000 i com s'ha anat incrementant la preocupació de quin és el paper que compleixen els mitjans de comunicació i la representació de la realitat. El cas Jason Blair, del New York Times, va ser un cas paradigmàtic i com aquests n'hi ha hagut a tots els mitjans en algun moment, és a dir, periodistes que s'inventen la realitat, periodistes que no respecten els codis deontològics. Ho tenim cada dia i cada dia ho podem veure als titulars de diferents mitjans. L'altre és el tot s'hi val del News of the World. Hem vist com es fa una crisi a Gran Bretanya perquè un mitjà de comunicació contravé inclús la legalitat pagant per la informació o extorsionant per la informació com tal de tenir exclusives. El cas de News of the World, com el de Jason Blair, són tributaris d'una tendència que ha fet molt de mal als mitjans de comunicació, que és la tendència de la lluita per l'audiència, l'espectacularització dels continguts, etc. etc. No entraré en aquests casos, però crec que marquen un mal fer, un problema de bones pràctiques en el periodisme. Però per mi, jo crec que la crisi a Espanya té característiques específiques de l'ecosistema espanyol. Un és
El segon element és que aquí a Espanya tenim premsa groga o amb comportaments de premsa groga que es presenta com si fos premsa seriosa, inclús premsa de referència. I és premsa groga perquè els comportaments són de premsa groga. Per exemple, publicar un informe del que no hi ha autor, del que ningú se'n fa càrrec, sobre suposades delictes d'uns polítics, sense verificar que això és així simplement perquè algú te l'ha donat, doncs això és mala praxis. I això és premsa, això és groguisme en premsa. I per tant tenim mitjans que ho fan. És difícil, en altres països la frontera està bastant més clara. Tenim periodisme groc vestit de periodisme rigorós i periodisme de dossier, i això és molt greu, periodisme de dossier disfressat de periodisme d'investigació. Això és molt greu, perquè aparentment els que més criden, que estan més en favor i més reclamen que ells són els genuïns representants de la llibertat d'expressió en aquest país i de la llibertat de premsa, són aquests que estan fent passar periodisme de dossier per periodisme d'investigació. I tots coneixem uns quants noms, de que se'ls omple gran la boca dient ells són els genuïns representants de la llibertat de premsa. I quan algú es critica, immediatament diuen perquè tu estàs en contra de la llibertat d'expressió. Aquí hi ha una distorsió del debat que és molt perillosa i que jo penso que hem de combatre amb totes les armes perquè això fa molt de mal al periodisme i als mitjans de comunicació. El tercer element que crec jo que explica la crisi és la utilització del periodisme i dels mitjans de comunicació com a arma d'intervenció política. Això sempre ha estat així, però mai havia sigut tan descarat com ara. I mai no havia arribat als extrems d'utilitzar procediments que ja ni tan sols moltes vegades es preocupen de dissimular que el seu veritable objectiu és aquest. Per tant, aquest és un problema gravíssim. La instrumentalització dels mitjans, els públics, per suposat, hem vist com hi ha hagut una reforma dels mitjans públics, una contrarreforma dels mitjans públics, i ara estem en una fase en què els mitjans públics estan igual de governamentalitzats que en els pitjors temps. Això és molt gran, perquè és molt greu, perquè diríem, la necessitat que tenen els partits i els agents polítics de controlar la visibilitat pública està canviant les relacions entre el periodisme i la societat. Llavors això, nosaltres com a periodistes ens ho hem deixat fer, d'alguna manera, és veritat que hem combatut i és veritat que del Col·legi de Periodistes jo vaig participar amb molta gent que hi ha en aquesta sala de la proposta de regulació dels mitjans públics que va donar lloc a la reforma que va fer el tripartit sobre els mitjans públics. Però després hi ha hagut una contrarreforma a Espanya i aquí i no hem sigut capaços de donar la volta a tot això. Aquest canvi, que és el quart factor, canvi de correlació entre les forces, de forces entre la política i els mitjans, s'ha agreujat extraordinàriament a causa de la crisi econòmica. És el que jo anomeno el forrellat informatiu. Segurament és de la vostra experiència, periodistes que ja teniu alguna edat aquí, una edat més com la meva, que haureu vist que hi havia una època en què havies de quedar amb les fonts lluny del seu lloc de treball o d'amagatotis perquè s'hi jugaven. Això era el final del franquisme. Doncs hem tornat a aquesta situació. En aquests moments hi ha un control tan exhaustiu per part de les autoritats de totes les institucions, de la informació que surt d'aquelles institucions, la primera instrucció que donen els nous directors generals, els nous presidents, els nous ministres, és que tota la informació que demanen els mitjans de comunicació es canalitzarà a través dels seus, jo en diré ara, els gabinets de premsa, però atesa la funció que alguns d'ells, no tots, fan, dirien comissaris polítics, perquè estan controlant què es parla. Però la situació ha canviat de tal manera que allà on abans els diaris podien dir, cosa que a mi no m'ha agradat mai, però podien dir, si no em dones aquesta informació, jo la publico igual i te vas a enterar, ara és la font la que diu, com publiques aquesta informació, te vas a enterar. I això té efecte, perquè hi ha una situació de precarietat molt gran en la premsa, dels periodistes, dels mateixos periodistes, i perquè les empreses tampoc no estan en condicions de defensar la seva independència com ho estaven quan eren empreses econòmicament independents. En aquests moments no hi ha masses empreses que siguin econòmicament independents. Per tant, diríem, això, si tenim en compte aquest canvi de... Si aquest canvi de correlació de forces es produeix en un moment en el que inclús s'ha teoritzat des del poder la importància del frame,
i s'ha arribat a pensar des del poder que era possible crear una realitat, és a dir, crear una percepció pública de la realitat acord amb els interessos del poder, és molt més greu. Això ho hem vist, l'extrem l'hem vist als Estats Units, però no ha sigut als Estats Units l'últim exemple que hi ha. És a dir, la senyora Fàtima Báñez s'ha pensat que podia reconfigurar la percepció de la realitat laboral espanyola per la via de canviar el llenguatge i de dir salida del mercat laboral a lo que eren acomiadaments. És a dir, això són intents d'intentar construir una realitat en els mitjans de comunicació que després és la realitat que serveix de referència al frame, que serveix de referència pel debat polític. I per tant, la ciutadania no té accés a les dades de la veritat. Una altra manera que hi ha de crear confusió és contrarrestar les veritats que són incòmodes amb una munió d'informes, experts o el que sigui, que deliberadament donen dades que no són verídiques però que tenen la funció de posar en qüestió o relativitzar les que sí que són verídiques. A això hi afegim una tendència que té el periodisme naïf, que és una tendència absolutament, des del meu punt de vista, ingènua, que l'hem tingut moltes vegades hem sentit parlar. El periodisme ha de ser neutral, el periodisme ha de ser, diríem, equidistant, i el periodisme s'ha de limitar a donar les veus de la realitat. No, perquè si el periodisme, tal com està organitzada les veus de la realitat i tal com s'organitza el poder per donar veus a la realitat o per crear el marc de la realitat, quan tu dones en un periodisme falsament neutral i equidistant el mateix espai i la mateixa importància al que diu la veritat que al que diu la mentida, a qui estàs beneficiant? Al que diu la mentida. Per tant, el que et di mentides passa a ser un incentiu del poder, perquè sap que té premi. Quan Trump s'atreveix a dir que hi ha una realitat alternativa, malgrat que hi ha fotografies que demostren que es pot comparar les dues manifestacions, com pots pensar que algú pot atrevir-se a fer això? Ningú no s'atreveria a fer això si no hi hagués aquest substracte de dir que en el fons el que hi ha és un canvi de relacions en les que Trump no li importa què diran els seguidors demòcrates o els d'esquerres dels Estats Units, veient les dues fotografies que li diran mentider i tot això. Ell està parlant pels seus seguidors, que estan disposats a creure fidelment el que ell els digui. Per tant, es tracta de fer més seguidors i donar-los el missatge que volen per reafirmar les teves possessions. El periodisme d'argumentari serveix a això precisament. El periodisme d'argumentari apareix justament quan aquest control del forrellat informatiu que fa que no hi hagi fuites d'informació de les institucions i de les controvèrsies que hi ha i tot estigui ben controlat, els argumentaris serveixen per acabar de conformar aquest mecanisme de creació de frames. És a dir, quatre ministres surten al dematí, a les 8 del dematí han rebut l'argumentari i un se'n va a la Cero, otro se'n va a la Sèrie, otro se'n va a una altra ràdio i els quatre diuen el mateix i acaben conformant una veritat, que és molt difícil de contrarrestar després des de la independència, perquè tenen més força. Us preguntareu, com és possible que sobrevisquin durant de tant de temps tants mitjans a Madrid que són deficitaris econòmicament? Quina funció tenen? Òbviament no guanyar diners, algú els sustenta. Aquests mitjans tenen una funció que moltes vegades es passa desapercebuda, que és la funció eco, la funció cacofonia. Aquests argumentaris repetits per més altaveus donen l'aparença de tenir més consens, de tenir més seguidors, de tenir més força en l'opinió pública. I llavors, què passa? Que en un moment determinat a Espanya resulta que hi ha com 200 mitjans que difonen missatges de dreta que venen d'aquest tipus d'argumentaris i de poders, i molt poquets, que diuen el contrari, amb la qual cosa, ni que sigui només per número, és molt difícil. Vaig acabant, perquè si no... L'altra qüestió, cinquena, també no faré més que enunciar-la, però ja sabeu tots quin problema té. Tot això porta a una tendència al periodisme de trinxera. Periodisme de trinxera és horrorós, perquè trenca... Periodisme de trinxera, cuidado, no només per part dels mitjans que s'enfronten entre ells, també dels periodistes que treballen els mitjans, que són cridats a adoptar posicions de trinxera ideològica
o partidària de, o de mitjà, diríem, no? De fer patriotisme de mitjà. Això és tremendo, perquè el periodisme de trinxera perjudica la democràcia i perjudica greument els mitjans i perjudica greument els professionals. I això ho estem veient en el cas dels mitjans públics. El cas dels mitjans públics, els periodistes que volen fer una carrera autònoma, professional i de qualitat, tenen grans dificultats perquè, com que està tot tan mediatitzat per la política, sempre arrosseguen la sospita de que el seu nomenament és per raons polítiques, i moltes vegades ho és, amb la qual cosa això es perjudica gravíssimament. Per tant, tenim un sistema molt pervers que erosiona la credibilitat dels mitjans i condena els periodistes a una carrera marcada i, per tant, amb la professionalitat sempre amb sospita. I això s'està estenent ara també als mitjans privats, cuidado. Coses que havíem vist en els mitjans públics, d'aquesta guerra de trinxeres del periodisme, ara s'està estenent també als mitjans privats. I, per tant, doncs aquí tenim un gran problema. L'últim era el periodisme de les versions, que és el que ja us he avançat fa un moment, i la falsa neutralitat o la equidistància. Hem de tornar a defensar la veritat. Avui, si algú m'hagués de dir què és el més trencador, el més rupturista en el món del periodisme i dels mitjans, és atrevir-se a defensar la veritat. Però quina veritat? Perquè hi ha hagut una altra fal·làcia en tot aquest temps, que és la fal·làcia de que la veritat pròpiament no existeix, que la veritat, en realitat, hi ha tantes veritats com mirades ja sobre la realitat. Doncs això és una fal·làcia, i en periodisme més encara que en altres coses, perquè pot haver interpretacions de la realitat, pot haver visions de la vida, cosmovisions diferents, posicions ideològiques diferents, totes respectables. Però en periodisme sí que hi ha una veritat, que és la veritat factual, la que es pot demostrar, i nosaltres hauríem de limitar-se sempre a explicar la veritat factual, la que es pot demostrar, i si no la podem demostrar, dir que no hem pogut demostrar-la. I donar sempre en les nostres informacions els elements que permetin al lector averiguar si li estem donant les dades contrastades, si són fidedignes, i donar-los els elements de contrast perquè ell mateix pugui avaluar la nostra informació i la nostra feina. I això cada vegada es fa menys, cada vegada es va més aquest periodisme d'interpretació que se'n diu, que en realitat és un periodisme opinatiu, que creu que pot prescindir de les dades de la realitat perquè el que importa és la meva opinió, periodista guapo que soy, i que, a més, m'han de creure perquè ho dic jo, que sóc una firma reconeguda. I això cada vegada, si us fixeu, en els mitjans de comunicació convencionals, cada vegada perd més espai, la informació factual, la de què ha passat aquesta tarda al Congrés dels Diputats, per què no s'ha aprovat la llei de l'eutanàsia, o prendre en consideració la llei de l'eutanàsia, i cada vegada més trobarem articles de firma que ja ens donaran per conegut que el que ha passat aquesta tarda al Congrés dels Diputats i que ens donaran la seva particular visió, res a dir, però llavors aquest tipus de periodisme no és el periodisme de la veritat factual. Bé, ho deixo aquí perquè crec que inclús m'he passat, no? Ho sento. Sí, bona tarda. En primer lloc, gràcies per donar-nos aquesta oportunitat. Jo comparteixo l'anàlisi i l'explicació que ha fet la Milagros. Crec que a l'hora d'avaluar la crisi que jo crec que tots estem d'acord amb que hi ha hagut una crisi, hem de parlar de quatre causes. Una, la crisi econòmica del 2007, és a dir, que ja comença el 2007 i esclata el 2008, és a dir, que estem ja amb 10 anys de crisi econòmica amb el que representa d'impacte sobre els mitjans convencionals, els errors dels grans editors i dels grans grups, sobretot amb la implicació amb els canals de televisió privat, com els va provocar un endeutament, però la gran causa, i això comparteixo l'anàlisi de la Milagros, és la de la credibilitat. Jo no entraré amb els detalls perquè jo crec que ja ho ha explicat perfectament la Milagros, no? Però sí que és veritat és que la societat què espera de la premsa? Pues espera que sigui una institució cívica útil a la seva vida, no? I aquí què ha passat? Doncs que hi ha hagut corrupció sistèmica a Catalunya, a Espanya, hi ha hagut en el cas de Catalunya el cas Pujol, hi ha hagut les preferents, hi ha hagut la bombolla immobiliària, han passat moltíssimes coses i els mitjans de comunicació no van fer aquest paper de vigilància cívica. No? I això provoca doncs, que una part de la societat digui que doncs, els mitjans de comunicació
no han sigut útils. No? I això arriba un moment en què una part de la societat diu, tinc una alternativa, i l'alternativa és dir, hi ha una crisi dels mitjans convencionals, em creo jo el meu propi, el que anomenaria cercle de confiança, és a dir, jo em creo la meva pròpia agenda informativa a través de les xarxes i dono credibilitat doncs, amb diferents mitjans, amb experts, inclús amb amics i familiars als que jo els hi dono aquesta confiança. És a dir, que passem d'aquell món del diari, que cada un tenia el seu diari, tenia una relació de confiança amb el diari, que mirava el món i la realitat a través del seu diari, a un món nou en què sóc jo que em creu, a partir de les xarxes socials i a partir de les fonts que jo busco, la meva pròpia agenda informativa. Això és un canvi radical i que canvia absolutament el paper del periodisme. No? És un nou ecosistema mediàtic que s'està construint mica en mica, és a dir, que hi ha molts elements del sistema convencional i tradicional, i hi ha molts elements nous i tot això s'està jugant en aquests moments i no sabem, inclús no només aquí, sinó a escala mundial, perquè sobretot als Estats Units, que és el lloc on estan experimentant més i estan estudiant més aquests canvis, tampoc se sap ben bé cap on anem. No? Però sí que és veritat és que s'està configurant un nou ecosistema mediàtic i això està en plena transformació. No? Amb aquest nou ecosistema, jo crec que és bàsic aquest cercle de confiança, hi ha el debat que molts teòrics dels Estats Units diuen s'ha acabat la comunicació de masses, ara la comunicació és interpersonal i és a través de les comunitats, però jo crec que existeix una societat dual on hi ha una part de la societat que sí que té aquesta forma a través de diferents fonts i aconsegueix doncs, tindre un criteri i una idea de la informació, i hi ha tota una altra part important que encara està amb el que seria la dinàmica aquesta de la comunicació de masses. No? I això fa aquesta societat dual que hem vist als Estats Units, entre que hi ha una part de la societat dels Estats Units molt avançada, progressista, implicada, i una altra part que dona la victòria a un personatge com el Trump, o en el cas del Brexit, no? Que es veu clarament com la societat britànica es divideix en dos, en molts casos és una societat més avançada, més els joves, més moderna, urbana, enfront d'una societat que pren unes decisions molt més conservadores. No? És a dir, que tot això s'està jugant en aquests moments. No? Jo crec que la irrupció i el món aquest de les xarxes crea aquesta utopia de la llibertat d'expressió, la fa real, perquè tu tens possibilitats d'expressar-te, però també crea una sèrie de disfuncions que hem de tindre en compte. No? Una, el que la gent es refugia amb el que podríem anomenar zones de confort, és a dir, que acaba aïllant-se en aquest cercle de confiança que deia, doncs sent la gent escoltant aquells missatges que coincideixen amb les seves opinions i amb els seus prejudicis i s'aïlla de la resta. No? I només surt del seu cercle aquest de confort per atacar el de la tribu contrària. I això veiem aquesta virulència que hi ha moltes vegades a les xarxes. No? Aquest és un risc, és a dir, aquesta utopia de que gràcies a les xarxes ens comunicarem entre tots i estarem una societat molt més cohesionada, correm el perill, segons quin ús en fem, de crear una societat encara més incomunicada del que estava abans. Jo crec que és important anar analitzant tots aquests canvis. No? El que sí és cert és que una part de la societat s'emancipa dels mitjans de comunicació i genera dinàmiques que eren impensables. Per exemple, i ho dic aquí perquè que us afecta directament com a formació política, no? És a dir, la victòria d'Ada Colau a l'Ajuntament de Barcelona amb tots els mitjans, pràcticament tots, en contra és un signe dels nous temps. És a dir, fa uns anys que ha sigut impossible que una formació política i una persona arribés a l'alcaldia de Barcelona tenint tots els mitjans en contra. I al mateix temps, candidats que tenien el suport del 90% de la premsa o de grans grups, doncs en el Parlament de Catalunya s'han quedat fora. És a dir, això vol dir que aquí tot està canviant i que no tenim veritats absolutes en cap cas perquè no sabem cap on va. Però sí que hi ha signes que estem en transformació i que hi ha avenços i retrocessos. És a dir,
L'Obama va guanyar en bona part gràcies a les xarxes i 8 anys després guanya el Trump també gràcies a les xarxes i amb uns valors absolutament contraris. Tot això està en joc, és a dir, i jo crec que és molt important que tinguem clar amb què no hi ha res guanyat, amb què tot això s'ha de guanyar dia a dia. No? En aquest nou ecosistema hi ha uns nous actors, que també només citaré, no? Hi ha la societat mobilitzada, que això no existia, és a dir, hi ha una part de la societat que diu això de la informació és tan important que no pot estar només en mans dels periodistes, sinó que ens hem d'implicar. Hi ha una part que s'implica, a través de filtracions, les filtracions no només de Wikileaks, sinó les filtracions de persones que diuen no, això s'ha de saber i ja que no funciona la transparència ho farem a través de filtracions. No? La pressió sobre les administracions perquè hi hagi transparències. No? Mobilitzacions que es fan des de la societat i que impacten en els mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació, aquella sensació, els que hem estat molts anys, jo vaig estar 30 anys no, amb els mitjans convencionals i ara en porto 4 o 5 en mitjans alternatius, i tenies no, la sensació aquella d'un cert poder absolut, no? Que bueno, si tu, la Vanguardia van fer aquell eslògan de si la Vanguardia diu que les vaques volen, no? Que era un signe de dir, ostres, tenim el poder i podem decidir què se sap i què no se sap. No? Ara, des de la societat es pot incidir i pressionar i tindre accés a l'agenda informativa. No? Per exemple, la campanya On són les dones ha obligat els mitjans de comunicació convencionals a replantejar-se, que dir, ostres, ara si fem totes les opinions d'homes passem vergonya. Fa res no passava en vergonya. És a dir, això és un canvi. És a dir, des de la societat, una societat mobilitzada pot obligar els mitjans convencionals. No? Hi ha també nous mitjans alternatius, que ja també en parlarem en més profunditat, suposo, en el debat. Molts periodistes que van a contracorrent, jo crec que això convé recordar-ho, és a dir, dintre dels mitjans convencionals hi ha periodistes que tenen més credibilitat que la pròpia capçalera d'aquests mitjans, hi ha periodistes que es juguen al tipus i que després quan hi ha una llista de l'ERE són els primers que apareixen i que estan pues, lluitant pel seu espai de llibertat i per defensar la seva independència. No? El paper dels freelancers és bàsic, jo crec que durant aquests anys en què potser tots plegats van baixar la guàrdia, els freelancers que es jugaven el tipus per mantindre la dignitat de la professió, jo crec que ho hem de tindre en compte. Quan jo deia la societat mobilitzada també, com heu dit en aquest taller que heu anunciat, els mitjans comunitaris, les associacions i les entitats que també incideixen amb la informació. No? Quina és la... És a dir, hem parlat de la crisi, jo crec que tenim l'obligació també de dir tot està complicat, però que jo crec que hi ha sortides. No? Quina és? És a dir, hi ha un oceà no? d'informació que moltes vegades porta a la desinformació per excés. Quina és el que hem d'aconseguir amb els periodistes i els mitjans, no? Amb tota modèstia, perquè ja hem perdut el monopoli de l'opinió pública, crear illes de credibilitat. Els ciutadans necessiten llocs on es puguin tindre confiança i es puguin fiar. Jo crec que aquests cercles de confiança han de recuperar això que parlàvem de la credibilitat perduda, no? Quines són les funcions d'aquestes illes de credibilitat? Que moltes vegades és un mitjà o és un propi periodista que gràcies a la compte de Twitter pues, té a vegades més seguidors que el propi mitjà. No? El que deia la Milaros, és a dir, apropar-se al màxim a la veritat. El paper de verificar, de dir això que ha passat és cert perquè el mitjà ho ha comprovat i els lectors s'ho creuen, aquest és el paper essencial. La crítica al poder, és a dir, fer de vigilància cívica del poder. Si s'hagués fet, potser moltes de les coses que ens han passat no ens haurien passat. No? Crear coneixement, és a dir, que la informació porti al coneixement i que aquest coneixement sigui transformador de la societat.
I després, i aquí també és un tema de debat, de la concepció que tinguem del periodisme, contribuir al bé comú, ser un servei a la societat. Quan dèiem la pregunta inicial de la realitat, hi ha una tradició del periodisme que diu hem de, davant de la realitat, el que hem de fer és explicar la realitat i punt. No? Una altra pràctica, que no ho diu però ho fa, és manipular la realitat. I jo crec que, i evidentment és absolutament subjectiu, jo crec que el periodisme té l'obligació ètica de millorar aquesta realitat. I aquí jo crec que la clau és trobar aliances entre el periodisme i la societat. Quan diem com podem fer sostenible aquests mitjans de comunicació que neixen amb voluntat de ser independents, amb voluntat de ser lliures, que neixen amb molt pocs recursos, doncs l'única possibilitat, i la prova és que els projectes que han aconseguit ser sostenibles, és la complicitat entre els periodistes i una part de la societat que diu necessitem, per la qualitat democràtica que parlàvem, és tan vital que tinguem mitjans lliures i independents que ens hi hem d'implicar. I jo crec que d'aquesta confluència i d'aquesta implicació dels periodistes que tenen aquest compromís amb aquests principis que hem dit i dels ciutadans és on hi ha el futur dels mitjans de comunicació. Aquests mitjans de comunicació, el gran repte és créixer i passar de nuclis reduïts, dels convençuts, a nuclis més amplis, perquè si no deixem la gran comunicació en mans, per exemple, en aquest cas del duopoli televisiu o de grans mitjans, el que deia la Milagros, que la majoria dels mitjans de la informació que hi ha a la xarxa encara té la mateixa procedència. Aquests mitjans alternatius que han nascut amb aquest horitzó ètic tenen el repte de créixer i d'arribar a un públic més ampli. Un altre repte és el de ser sostenibles i no viure a través de l'autoexplotació dels que ens hi dediquem o de la precarietat. Hem d'aconseguir generar més recursos. I un altre repte és cooperar. És a dir, el que no pot ser és que en aquest mapa tan descompensat, en aquest mapa mediàtic tan descompensat, on hi ha una força molt important, no només amb els mitjans convencionals, sinó amb molts nous mitjans digitals, del pensament conservador, del pensament de dretes, en molts casos del pensament clarament reaccionari, el que no pot fer és que els mitjans alternatius, els mitjans que progressistes i amb aquests compromisos, no cooperem entre nosaltres. Jo crec que una de les claus és que hi hagi aquesta cooperació. No? I ja acabo, i torno al dir, bueno, estem en una escola d'una formació política. No? És a dir, jo, quina petició faria jo des de, com a representant d'un mitjà de comunicació? Primer, ser absolutament... És a dir, els mitjans públics són vitals, no només per cohesionar la societat, perquè si anem, quin és el risc que deia? És a dir, que a través de la xarxa anem creant petits, un munt de petits guetos i cada vegada tinguem menys punts en comú pel diàleg, perquè cada un pot tindre vides mediàtiques absolutament independents uns dels altres. Necessitem mitjans que ens posin a tots en relació, no? Uns són els grans mitjans privats, els que els hi hem d'exigir doncs, aquest comportament ètic que potser no totes les vegades han tingut, i l'altre són els mitjans públics. Aleshores, els mitjans públics haurien de ser aquesta societat tan sagrats com la BBC a la Gran Bretanya. És a dir, no pot ser coses que passen i que han passat recentment, no pot ser. És a dir, amb això jo crec que la societat s'ha de mobilitzar i dir no pot ser aquest ús sectari i partidista dels mitjans públics. I això, sí que hi ha una aliança entre periodistes, societat i poder i política. Els partits polítics no poden, no els hi podem tolerar que facin aquest ús dels mitjans públics. Un altre és des de les administracions, que tenen un paper a jugar, perquè en el cas del mapa mediàtic català les subvencions tenen un pes important, doncs exigir absoluta transparència. No pot ser mitjans que no sàpiga qui hi ha darrere,
s'ha d'exigir des de la política absoluta transparència, i qui no sigui transparent, fidedignament transparent, no ha de tindre dret a cap mena de subvenció ni de l'Ajuntament ni de la Generalitat. Això no pot ser, és a dir, perquè són recursos públics que no se sap a quins interessos van, no? I que aquests mitjans respectin les bones pràctiques periodístiques, que els periodistes d'aquests mitjans tinguin llibertat, i que, no, i que bueno, doncs si són mitjans mínimament grans, doncs han de tindre consells professionals, és a dir, unes estructures que ara no tenen, no? Des de l'administració també vetllar per la pluralitat, és a dir, crear les bases perquè existeixi aquesta pluralitat. Jo crec que és molt preocupant, evidentment, que és una política a nivell estatal el que ha passat a Espanya amb el duopoli televisiu, que és molt preocupant i que marca i distorsiona el mapa mediàtic, no? Després, formar els ciutadans, és a dir, i això també està en mans de la política, és a dir, si anem a aquest món complex on els ciutadans, per ser lliures des del punt de vista informatiu, han de poder crear la seva pròpia agenda informativa, els hem de formar, és a dir, en el currículum escolar hem d'ensenyar els nens a que estiguin preparats per distingir una mentida d'una veritat, perquè això no, és a dir, el tram nosaltres des d'aquí no el podrem canviar, eh? Però sí que el que podem donar és eines als futurs ciutadans, els que estan a les escoles, per sobreviure, eh? I per poder interpretar aquest món que li estem creant, no? I després, bueno, també recordar, i amb això acabo, que els periodistes, encara que coincidim amb la mirada sobre la realitat, és a dir, els que estem aquí en aquesta taula amb vosaltres, doncs que els periodistes hem de ser incòmodes amb tothom, i amb tots els poders, i que podem compartir la mateixa mirada, però que hem de donar, és a dir, que hem de ser crítics amb tothom, no? I amb això jo el que demanaria és comprensió i respecte, de dir, nosaltres hem de fer el nostre paper. Què vol dir això? Que hi ha d'haver una aliança amb aquests valors que dèiem entre la política, la societat i els mitjans de comunicació. Però tenim clar quin paper fa cada un. El paper que ha de fer la política, el paper que han de fer els mitjans i el paper de la societat. La societat s'ha d'organitzar per exigir a la política transparència, valors, i per exigir-nos també en els mitjans de comunicació. Jo crec que hi ha molts exemples de com des de la societat en aquest moment s'està exigint en els mitjans de comunicació, no? I també com s'exigeix a la política, no? Però que tinguem clar cada un el seu paper, perquè si no, si ens confonem els papers, jo crec que fem un mal servei a la democràcia. És a dir, que als periodistes ens toca, això que dèiem, verificar, criticar el poder, crear coneixement, però també, evidentment, contribuir al bé comú. I amb això ens hi trobem, però cada un des del seu lloc. Gràcies. Hola. Bueno, molt interessant, moltes coses. Jo potser vaig a començar arrencant per la idea del dret a la informació i a la comunicació, no? És a dir, partim de la idea, no?, de que la ciutadania té dret a la informació i a la comunicació, i això no vol dir només rebre, no?, informació de qualitat amb veracitat, sinó també generar-la, no? I la idea, sobretot, una part és la informació, però sobretot és la comunicació. I sobretot aquí, no?, que estem en l'escola del comú, no?, i pensant en què vol dir la comunicació des del concepte del procomú, m'agradaria llançar la idea de que hem de reapropiar-nos, la ciutadania, no?, la ciutadania ens hem de reapropiar de la idea de la comunicació. La comunicació és algo que des de fa molts anys s'està construint, no?, l'imaginari de lo que és la comunicació s'està construint com un ens que forma part dels professionals de la comunicació, no?, des dels periodistes i els mitjans, però també dels publicistes, del màrqueting, dels professionals ara també de les xarxes socials i de les companyies tecnològiques que gestionen la comunicació.
però la comunicació és algo que forma part de tota la societat, no? Jo tinc una frase que a vegades ja, últimament l'estic repetint molt, però que és que la comunicació és la respiració de la societat, no? Sense comunicació la societat no es mou, no camina, no evoluciona. La comunicació és l'eina principal que tenim els éssers humans de transmissió de coneixement, no? I llavors aquí sorgeix què tenim des del procomú, no? O des del concepte del procomú, com enfoquem aquesta construcció de la comunicació com una eina de la ciutadania, no? Per comunicar-nos, generar coneixement, construir i generar també informació. I la idea és aquesta, no? O la proposta podria ser aquesta de que ens hem de reapropiar, hem de creure que tenim capacitat de comunicar-nos i començar a construir eines per fer-ho possible. Hem de superar, jo crec que com a societat civil, la comunicació instrumental o la comunicació comercial, no? I aquí és on per mi apareixen el que ha hagut unes poques mencions, no? Però els mitjans comunitaris i la comunicació comunitària. El tercer sector de la comunicació ha estat, bueno, si ara vivim una crisi dels mitjans de comunicació, la crisi els mitjans comunitaris i el tercer sector i els mitjans de proximitat mai han arribat a sortir, a entrar en l'espectre de la crisi, no? Per què? Perquè sempre han estat negats, sempre han estat reduïts, oblidats, aïllats, destruïts, no? Aquí a Barcelona tenim un exemple amb el que han sigut les televisions locals, no? La xarxa de televisions locals que va tenir aquesta ciutat, que van ser televisions construïdes per veïns i per veïnes, i que en el procés, mentre avançava la democràcia, aquestes televisions eren destruïdes, no? I eren usurpades en base a construir el gran mitjà de la ciutat, que al final és un mitjà que s'ha tret de les mans de la ciutadania, no? La comunicació comunitària. Jo crec que ens hem de plantejar des del procomú com podem tornar a reapropiar-nos de la comunicació i a construir un altre cop comunicació comunitària. Parlem de la divisió entre mitjans alternatius i convencionals, no? Parlem de l'ecosistema de la comunicació, no? I de la informació dels mitjans. Però aquest ecosistema està sempre desequilibrat. Per què? Perquè sempre ens oblidem de que la ciutadania també ha de formar part d'aquest ecosistema, no? La ciutadania té capacitat de construir informació, de generar-la i de, per tant, també ajudar als mitjans a construir l'agenda mediàtica. Jo crec que últimament la PAP sembla que es posa d'exemple per a tot, no? És a dir, és com el gran exemple, però també és un exemple d'això, no? Com gent des dels seus barris, des de les seves agrupacions, va aconseguir acabar marcant una agenda mediàtica, no? I això és comunicació comunitària, no? S'arriba a marcar una agenda dels mitjans. El 15M és un altre exemple de comunicació comunitària. No era només el fet d'ocupar les places, era tot un desplegament de comunicació comunitària feta d'una forma transversal que va arribar a marcar, no, determinades agendes mediàtiques. Llavors, els mitjans, no, aquest espai té la pregunta de si els mitjans representen la realitat. Llavors, hi ha una gran part de la realitat que no representen els mitjans perquè la ciutadania no existeix dins de la representació que fan els mitjans. La ciutadania, el que passa als barris, el que passa, el que està passant a molts veïns en una multitud de temes com ara salut, com vivenda, etc,
la representació de les seves veus, dels seus problemes, és pràcticament inexistent. Llavors, clar que no representen la realitat els mitjans, no? Representen, com bé deies, no? Representen una construcció d'un frame que respon a una sèrie d'interessos. I per això jo crec que és tan important el tercer sector de la comunicació, no? Per això és tan important començar a desenvolupar espais de comunicació comunitària i tornar a reforçar la ciutadania i empoderar-la i educar-la per generar informació i per generar comunicació. Perquè té a veure amb una cosa que quan va entrar Barcelona en Comú al govern va començar a sonar molt, i potser una mica abans també, va començar a sonar molt una idea que era la necessitat de generar un canvi d'hegemonia cultural. No? Jo me'n recordo que en els grups pues, amb els que anaves connectant en aquell moment se parlava molt d'això, de com fem el canvi d'hegemonia cultural, com fem el canvi d'hegemonia cultural. No? I per mi una resposta a aquest canvi d'hegemonia cultural, a com construir un canvi d'hegemonia cultural, passa per construir aquests espais de comunicació comunitària. Perquè portem, no, portem una desconnexió tan important de la comunicació de la societat, de que la societat tingui espai realment no d'aparèixer als mitjans, sinó d'autorepresentar-se, no? d'autoidentificar-se com societat i com col·lectius, no? I això construeixi, i això és el que realment construeix un canvi d'hegemonia cultural. I això, aquí, la PA podria ser, tornar a ser un altre exemple. La informació, crec que heu dit en algun moment que la informació no és igual a coneixement. Estem d'acord, però com deia abans, la comunicació és l'eina que ens permet construir coneixement i transmetre coneixement. No? I només des de transversalitzar-la i tornar a equilibrar aquest ecosistema de comunicació on tots els actors comencem a tenir forces equilibrades, no? I no la realitat que tenim ara, on els mitjans comunitaris són pràcticament anecdòtics, anacrònics, precaris i quasi no tenen capacitat d'incidència, només construint i reequilibrant aquest ecosistema és que començarem a tenir aquesta transmissió de coneixement en un ordre d'equitat. No? Per mi hi ha una part que té també a veure amb la igualtat de la comunicació. No? Ara tenim una comunicació que és molt desigual. No? I això dins d'un marc en què hem conquerit aquest petit espai que ens deixen les xarxes socials. No? Les xarxes socials ens han donat una finestreta on hem avançat una mica, no? Però seguim desarticulats, seguim sense eines de comunicació, canals de comunicació i capacitat de comunicació, no? que passa també per l'educació, per la formació, per funcionar en igualtat de condicions. Hem de deixar que la ciutadania tingui capacitat de marcar l'agenda mediàtica. Hem de perdre la por també a que la ciutadania, no? També potser des de les institucions, a que la ciutadania tingui la capacitat de dir el que sigui, quan sigui, com sigui, perquè això és el dret que té la ciutadania a comunicar-se. I perdre la por també perquè això ens va a favor, perquè això construeix canvi d'hegemonia cultural i perquè això té capacitat de marcar agendes mediàtiques. En definitiva, hem de recuperar el gran espai de la comunicació comunitària com a espai del procomú. Hem de crear una representació de la realitat on els mitjans... No? Bueno, perdó.
s'ha mencionat també que s'ha de fer inversió en comunicació, no? I això és un tema molt interessant, en el sentit de que ja no només els interessos que marquen els mitjans, no? Els interessos polítics o econòmics que tenen interessos, no? Els mitjans que sempre que mai tenen beneficis perquè l'objectiu no és generar beneficis sinó construir relat de la societat, construir marcs, però no només això, o sigui, si un se posa a analitzar les fortunes que inverteixen les grans empreses en publicitat, en cinema, en construcció d'hegemonia cultural, les xifres són astronòmiques i sorprenents, no? Llavors, el poder econòmic, el capital, sí que té una gran consciència del poder de la comunicació com a eina de construcció i articulació de marcs en la societat. Llavors, hem de tornar també a invertir en comunicació. Per això també té a veure amb aquesta necessitat d'equilibrar l'ecosistema. És fonamental, crec, començar a debatre bé què és això del procomú en l'àmbit de la comunicació, i això jo crec que ha de ser un debat col·laboratiu i que estem perdent un temps preciós en generar aquest debat en profunditat i en començar a pensar quines són les eines i els recursos que tenim a l'abast per generar aquest canvi d'hegemonia cultural i aquest espai del procomú com a espai dins de la comunicació. I bueno, jo potser ho deixo aquí i anem al debat. Ara farem una ràfaga, passarem el micro a la fila cero perquè cadascú, no, pugui triar, doncs, una pregunta, una idea força, algun comentari, no, de tot el que hem sentit, i després obrirem torn de preguntes, intervencions al públic. M'agradaria fer un apunt respecte al que comentaves de mitjans públics. És coneguda les enèsimes reivindicacions que ha fet el Col·legi de Periodistes en aquest sentit, la darrera aquesta mateixa setmana. Sí que m'agradaria apuntar, tu comentaves, és important que els mitjans grans es dotin d'estructures professionals. Jo et diria que una de les coses que estem constatant és que ara ja són els grans i són els petits, i això ens satisfà molt, que mitjans públics locals estiguin dotant-se d'aquestes estructures, perquè a més considerem que és una inversió a llarg plaç. Allò que veus en el teu poble i que consideres normal segurament és més fàcil que com a ciutadà després ho acabi reclamant també en un àmbit més general. I el segon eix d'actuació que volia comentar, en el que estem treballant i que espera resultats més a mitjà termini, és en el fet de reivindicar precisament que la comunicació i la funció del periodisme s'incloguin als currículums educatius dels nanos que ara s'estan formant. Ens sembla fonamental, perquè al final, si no s'educa en aquests criteris a l'hora de distingir a quina informació estàs accedint, serà molt difícil que després aquests nanos, quan siguin adults, puguin exigir-los i, per tant, doncs, puguin saber apreciar, entre altres coses, aquests factors de credibilitat en un món sobresaturat d'informació. Fa molts anys que el col·legi, fa 8 anys en concret, que porta a terme un programa que es diu Premsa a les escoles. Creiem que està bé com a primer pas, però que s'ha d'anar més enllà i que això formi part realment dels currículums educatius. Bona tarda a totes. Gràcies per convidar-me a Zona Zero. A mi m'agradaria recalcar una cosa que estic convençut que sap tothom, però que moltes vegades oblidem, i és que els mitjans de comunicació en els darrers temps han estat penetrats pel capital, estan en mans dels grups de pressió internacional, són els propietaris, en primer lloc, comunicació dins de referència, a més de corrupció, interessos i visió frame, en aquests moments siguin incapaços, no parlo dels periodistes, estic parlant dels mitjans, siguin incapaços de reflectir allò que nosaltres li diem la realitat, perquè de fet voluntàriament el que reflecteixen és la seva realitat, la realitat que li convé als seus interessos econòmics, polítics, de penetració de la societat, de crear una cosmovisió determinada, doncs, que sigui la referència a la qual actuï la gent en general. Davant d'aquesta situació, i per ser breu, nosaltres, i ara parlo com a SICOM, i individualment,
Defensem que el dret a la informació és propietat de la ciutadania, ho ha dit el Josep Carles, ho ha dit el Pablo, ho ha dit la Milagros, però voldria dir que propietat de la ciutadania vol dir que té dret, no tan sols a rebre informació de qualitat, veraç, posem-li's qualificatius que vulguem, sinó a emetre-la i participar de la gestió. Dels mitjans públics i dels mitjans privats, no a través de la propietat perquè no la té, però sí de la regulació de l'espai públic on es generen les cosmovisions que després determinen les actuacions de les persones o pretenen influir i influeixen les decisions que prenen les persones. Ho deixo aquí, primera fase. Segona. Primer som ciutadans i després professionals. Aquesta frase m'agradaria que tothom la guardés. Vol dir que els periodistes, abans que exercir la nostra professió, hem de tenir en compte que pertanyem a una ciutadania i com que hi pertanyem hem d'estar implicats a tots els nivells. I això vol dir que hem de combatre, i dit la paraula conscientment, combatre totes les fal·làcies que s'estenen com participant de qualsevol organització que tingui la ciutadania per defensar-se davant d'aquesta agressió, perquè ho és, perquè genera falses veritats i per tant provoca decisions equivocades que tenen conseqüències no tan sols polítiques sinó fins i tot en la salut de les persones. I ens hauríem de preguntar si en aquest sentit la informació no acaba sent un determinant de la salut alhora que determina les nostres condicions de salut a través de mentides i falsificacions. Separat d'una cosa molt important, que és el tema de la neutralitat. M'agradaria explicar un exemple perquè fa temps que defensem que la neutralitat no és la millor manera d'actuar dels periodistes, que sí que ens hem d'acostar a la veritat sense estar mediatitzats, sense, millor dit, procurant no tenir prèviament situacions que ens condicionin la interpretació de la veritat, buscant aquesta veritat, etc. Tot això, aquesta recerca de l'objectivitat, d'aproximar-nos-hi. Però un cop s'ha conformat una determinada idea, no podem ser neutrals, entre altres coses, perquè hi ha un desequilibri social brutal. I si permetem que aquest desequilibri es mantingui, nosaltres som còmplices. Si posem en una mateixa situació l'opinió d'un banc, l'opinió d'una persona en perill de desnonament, per ja que estàvem parlant de la PA, estem fent un fals favor, no estem reequilibrant el poder de la informació, de la comunicació que tenen els grans mitjans sobre de la ciutadania. L'anècdota que volia explicar, i amb això acabaré, em sembla molt interessant perquè reflecteix aquesta idea. L'anècdota és la següent. Un amic conegut, ambientòleg a la Universitat d'Arizona. Un dels seus companys és un creacionista, un matemàtic excepcional, d'unes capacitats de resoldre algoritmes, integrals, matrius, el que vulguis, excepcional, superdotat, però creacionista, és a dir, el món el va crear el Déu en 7 dies i Darwin no existeix, per simplificar. Aquesta persona està becada i el doctor que té tot de l'equip és un xinès, Estats Units, Arizona. I aquest xinès, doncs, un dia li treu la beca a aquest estudiant creacionista que nega Darwin, que nega l'evolució. El nostre no diu res i al cap d'un temps es troba amb el catedràtic i li pregunta com és que li vas treure si tu tenies diners. I li respon, jo, com a científic, no puc convertir en doctor, no puc avalar amb un doctor que nega la teoria de l'evolució, que nega Darwin i que diu que el món ha sigut creat en 7 dies. Quina responsabilitat professional tindria jo si avalés aquesta decisió? Per tant, com que no li podia fer altra cosa, li vaig retirar la beca. Els periodistes, salvant les distàncies i amb el millor criteri, som aquest catedràtic, som aquests avaladors. No podem avalar situacions de mentida i falsedat quan ho tenim clar. I per cert, quan hi ha dubtes sobre si una informació és més o menys correcta, jo recomano simplement fer una cosa retòrica i molt senzilla. Acudiu a la Declaració Universal dels Drets Humans i veureu com seran molt més fàcils moltes interpretacions de lleis i decisions polítiques que s'adopten. A veure, jo crec que la societat i els mitjans alternatius, si és que encara podem dir alternatius, són aquestes illes de credibilitat, que s'està fent una bona informació. Jo vull ser optimista amb el periodisme i amb els professionals. Jo crec que s'està fent bona informació. Ja no són alternatius, hi ha molta gent que recorre ja aquests mitjans que van a, diguem, que qüestionen el poder, mitjans que fan informació amb perspectiva de gènere, mitjans que donen veu a tota la societat. Jo crec que existeixen. És cert que encara estan precaris, és cert,
Però jo crec que aquí és on ens hem de plantejar, i jo plantejo, no tant als partits polítics com al poder, per què continuem subvencionant amb diners públics els mitjans tradicionals que no compleixen la llei, que no compleixen els codis deontològics del periodisme, que per suposar la llei d'igualtat no la compleixen ni compleixen, els drets humans. Llavors potser la qüestió és el poder, que el poder deixi de subvencionar amb diners que paguem totes, tota la societat, uns mitjans que no reflecteixen i que no treballen per la transformació de la societat, que al final és el que necessitem, no? Tots els periodistes haurien de treballar per això, no? Tu ho has dit, no, abans, que hem de treballar per una millora d'aquesta societat. Aquesta és la finalitat del periodisme. I jo crec que els nous mitjans que han sorgit de professionals cooperativistes, de professionals feministes, tots aquests mitjans estan fent la seva funció social. Per això jo vull ser optimista, perquè cada vegada som més i cada vegada tenen més que els professionals que estem al carrer, els seguim. Llavors, vull dir, potser el que hauríem de mirar és què passa amb els tradicionals que viuen de subvencions. Igual que hi ha polítiques de salut per millorar la salut, igual que hi ha polítiques socials per revertir les desigualtats socials, jo crec que hi ha d'haver polítiques de comunicació de les administracions públiques per actuar sobre el mercat privat capitalista. Actualment, la meva opinió és que les polítiques de comunicació de les administracions públiques, un, no ajuden al més feble, això és bastant evident, no ajuden al més feble, són una de les poques polítiques públiques que normalment no ajuden al més feble, sinó que normalment tendeixen a ajudar al més fort. És raro, però funciona així. I no serveixen o no estan servint per reduir les desigualtats entre els mitjans grans i els mitjans petits. Clar, els grans mitjans de comunicació el que volen és, que creuen sempre i sempre defensen, és que la millor política de comunicació és la que no existeix, perquè ja els hi va bé. Si no existeix cap política de comunicació, el lliure mercat decidirà i, per tant, guanyaran ells. Sempre guanyen ells. Nosaltres no guanyem mai. Les polítiques de comunicació que han fet fins ara, sobretot a nivell català, penso jo, construir mitjans de comunicació públics, perquè creien que hi havia una mancança, TV3, Catalunya Ràdio, van ser com les principals instruments de la política de comunicació del pujolisme, no? dels 23 anys del govern de Pujol, però també s'ha creat BTV, o aquí s'ha parlat de les televisions locals de Barcelona, que és una cosa molt interessant, com van desaparèixer en favor de la construcció de BTV. I l'altra manera és intervenir sobre els mitjans sobre el sector privat, els mitjans de comunicació privats. Com s'intervé? Bàsicament en tres línies: subvencions, en aquest cas a Catalunya, subvencions a la premsa en català, qui guanya aquí? Grup Godó i el Punt Avui. Són els dos mitjans, els dos grups mediàtics més subvencionats per la Generalitat en matèria d'ajudes als mitjans de comunicació privats. No és, o sigui, aquí el mitjà més gran, més ric, amb més volum, és el mitjà més subvencionat amb els vostres diners. És l'única política social que ajuda més el que més té. Us imagineu aquestes polítiques de polítiques socials? Ajudem més els més rics. Bé, té un perquè, ara estic fent una mica de demagògia. L'altra manera d'ajudar és la publicitat institucional. La publicitat institucional. Són 30 milions d'euros de la Generalitat cada any i 10 de l'Ajuntament de Barcelona, un cop reduït el volum que estava en Trias. Això també és política de comunicació. A qui li poses i a qui no li poses aquesta publicitat institucional? Hi ha una sèrie de criteris que no m'agraden, però que existeixen i que estan. Aquí els dos mitjans de comunicació amb més ajudes a publicitat institucional són el Grup Godó i el Grup Zeta, La Vanguardia i El Periòdic. També té lògica, perquè són els mitjans que són més llegits per la ciutadania, i si vols fer una publicitat per arribar a la ciutadania, doncs evidentment hauràs de fer servir els canals de La Vanguardia i El Periòdic. I tercera, les subscripcions, que segueixen la mateixa via. Llavors, fins ara, i molta gent crec que hem criticat durament les polítiques de comunicació que ha fet en aquest país, bàsicament Convergència i Esquerra Republicana, que són els dos partits que han governat les polítiques de comunicació fins ara de la Generalitat. Sempre. Ni Unió ni el tripartit, per exemple, qui tenia sempre la part de mitjans de comunicació va ser Esquerra Republicana. Bàsicament han construït TV3 i Catalunya Ràdio, que són dos grans
bueno, doncs els mitjans de comunicació molt importants per aquest país. Ja sabem que ha passat aquesta setmana qui posa i qui treu els directors de TV3 i Catalunya Ràdio. I l'altra via és subvencionar mitjans de comunicació. Què s'ha fet fins ara? Subvencionar mitjans de comunicació privats afins, no? A la Guàrdia, al Primador, etc. No? Amb concessions de canals de TDT, directes, al Primador, amb publicitat, amb ajudes directes o indirectes, amb projectes, etc. No? Hi ha hagut molts diners abocats aquí. Llavors, ja acabo, la pregunta que us... Jo crec que, no sé, un repte que us plantejo, humilment, no soc ningú parlant de reptes, però bueno, ja que dono la paraula, és com construir unes polítiques de comunicació d'esquerres, sigui a l'Ajuntament, sigui a l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat o sigui a la Generalitat o a les Diputacions, perquè també les Diputacions fan polítiques de comunicació. Què podem fer o què podeu fer? Subvencionar llavors els mitjans amics? Seria una possibilitat. Llavors tota la pasta pels mitjans amics, podria ser. Jo no crec que sigui la manera. Una altra és no fer res. Mantenim el que es fa perquè ningú ens pugui criticar. Aquesta seria una altra possibilitat, però aquí, si no fem res, el que fem és fer el que feien els anteriors, que tant criticàvem. O tercera opció, crear una nova política de comunicació per reduir la desigualtat, per afavorir el feble i per fomentar la democràcia. Bueno, queda bonic així, però crec que és el que vosaltres heu de desenvolupar, que és els que saben de polítiques de comunicació. Ara. A veure. Bien, me interesó mucho hoy hablar de hegemonía cultural y de riesgo para la libertad de las personas, porque ese informe decía los actos criminales que la prensa mundial ejecuta contra los pueblos. Cuando Pep Caballón hablaba de cómo ese mensaje destroza a los seres humanos, habla de eso. Mientras tanto se trató de ejecutar desde muchos órganos internacionales una nueva dinámica siempre silenciada. El Consejo de Europa, en el año 92, dijo que las empresas periodísticas debían ser consideradas empresas especiales socioeconómicas y que nunca su política mediática de información debía estar dirigida por sus intereses económicos en respeto de la ciudadanía, porque es ahí lo que nosotros siempre parece que nos olvidamos, pero que por suerte en el siglo XXI estamos recuperando. La comunicación y la información es un derecho humano, es un derecho de cada uno de nosotros, y por encima de los derechos humanos no hay nada, y además son indiscutibles. Cuando ya entramos en esto, en los últimos años, la libertad de prensa, que en realidad es simplemente libertad de empresa, no nos engañemos. La libertad de empresa ha alcanzado el cenit de la desvergüenza y dice que sobre este derecho humano de la información, la administración no tiene nada que decir. Decía recién el Sergi, la mejor ley de prensa es la que no existe. Podríamos decir lo mismo de la medicina, podríamos decir lo mismo de la alimentación, que no hubiera ninguna norma sobre lo que tenemos que comer. Pero es que además, eso es mentira. Es mentira. Los tribunales europeos de derechos humanos han consagrado que la administración tiene la obligación positiva de legislar. Esto no me lo invento yo. Italia, 2012, una demanda de Centro Europa 7 contra el Estado italiano, el Tribunal Europeo de Derechos Humanos dice textualmente, lo leo, además de un deber negativo de no interferencia, faltaría menos, la administración tiene una obligación positiva
de contar con un marco administrativo y legislativo adecuado para garantizar el pluralismo y la diversidad. Cuando habla de diversidad, vuelve al informe de Arraín que decía: un solo mundo, voces múltiples. ¿Cuáles son las voces múltiples? Las nuestras. Esas que no se oyen en ningún lado, porque no nos han dado las herramientas. Y en un contexto de derecho humano, si a mí no me dan las herramientas para ejercitar mi derecho, están vulnerando mi derecho. Porque yo tengo derecho a ejercer un derecho universal, cada uno de nosotros. Yo, desgraciadamente, la esperanza en los grandes medios de comunicación la he perdido hace muchos años. La autorregulación de los medios es una falacia que nunca se ha cumplido. Y desgraciadamente, yo que he sido profesional de la comunicación, creo poco en la capacidad de los profesionales para modificar esto. Salvo lo que en los últimos años, no sé si gracias a la crisis, a raíz de ella o aprovechando la crisis, han decidido dar un paso al costado, dejar a los grandes medios fuera y crear nuevos medios de comunicación transparentes. Porque una de las normas fundamentales que marcaba el Consejo de Europa era que debíamos saber quiénes son los dueños de los medios. Y no lo sabemos. Los nuevos medios son transparentes. Sabemos quiénes están detrás de ellos. Pero con eso es insuficiente, y coincido con Pablo, es totalmente insuficiente, porque necesitamos que la gente se exprese, que la gente informe, que informe desde su barrio, desde su casa, si es necesario. Y ahí es donde yo le digo a la administración, y la administración tiene la obligación de generar políticas que beneficien ese desarrollo, porque si no, como se ha muy bien, se hace el caso, lo que está haciendo la administración es contribuir a la desigualdad. Y si las nuevas administraciones nacidas de las plataformas para el cambio no entienden esto, es que no han entendido nada. Si no hacemos por cambiar la hegemonía cultural, no cambiamos nada. Si no cambiamos cómo nos estamos centrando en lo que somos, la información no es saber, pero es que saber también es un derecho humano. Así que tendríamos la obligación de que nos informaran para saber. Y yo recuerdo a alguien hablar de anécdota, esta será hace medio un año, en los países atrasados del Cono Sur, donde se han desarrollado los medios comunitarios en distintas lenguas, todas representativas, países tan territoriales como Ecuador o Bolivia. En esos países hubo un congreso de pueblos originarios y una señora se levantó y dijo: estoy muy contenta porque desde que tenemos radio propia en mi pueblo, no necesitamos que nos vengan a contar las cosas, las contamos nosotros. Y creo que eso es lo que tenemos que hacer en Barcelona, empezar a contar nuestras cosas. Pretende aportar otra visión y es la de Moses Plumilla, perdón, periodista, realizador de la televisión estatal, con experiencia en la dirección de los mismos y ahora dedicado a la investigación de la filosofía política en los medios de comunicación. Hay una enfermedad congénita desde la transacción borbónica y es que ningún partido político, ningún gobierno, ni a nivel estatal, ni a nivel autonómico o nacional, han estado interesados, y siguen sin estarlo, en generar un modelo democrático de medios de comunicación. Y ni siquiera la falsa transición se ha dado en los medios de comunicación. Pero un modelo que fuera federal, no están interesados nunca, ni a día de hoy, en ese modelo federal, en términos políticos, en términos profesionales, ni siquiera en términos empresariales. Es decir, gente de izquierdas, nada sospechosos del tema de productividad, nos hemos pasado 40 años reivindicando
unas sinergias entre las empresas de comunicación municipales, autonómicas y estatales que ningún partido, ninguno, han hecho caso de ello. Porque lo que impera es la confrontación, no la colaboración. Cuando hablo de un modelo federal es porque es de locos ver cómo los medios que se tienen en radios y televisiones municipales, autonómicas y estatales pugnan entre ellas en vez de colaborar. Bien, telegráficamente, es necesario una serie de cambios. Después de 4 décadas como profesional y en la dirección de medios de comunicación estatal, creo que ha llegado el momento de hacer una nueva ley del audiovisual. Yo participé desde la del 80 y en la siguiente con los sabios. Bueno, no sirve de nuevo. Contra reformas hay que hacer una nueva ley del audiovisual. Con la creación, que no tenemos, de un consejo del audiovisual del Reino de España. Porque, mientras que no lo haya, la concesión de frecuencias se hacen como se hacen en cada comunidad, los amigos, políticos o empresariales. Un consejo del audiovisual que tenga capacidad legislativa y también de control en la creación y el dar las frecuencias. Mirad, después de 40 años de profesión, yo no defiendo ya, y me he pasado la vida, no defiendo los mal llamados medios de comunicación públicos. No existen en el Estado español, ni en ninguna autonomía, ni en ningún ayuntamiento, medios de comunicación públicos. Existen medios de comunicación de los partidos políticos, a los cuales se les da dinero, utilizan en parte para sus partidos y son medios de comunicación de su ideología. No existen. Por lo tanto, desde diciembre del 15, yo he transitado a una nueva formulación, que es pasar de los medios de comunicación públicos a los medios de comunicación comunales. Es decir, que dejen de estar dirigidos por los partidos políticos y que sean gestionados por los profesionales, el Consejo de Audiovisual nuevo creado y por la ciudadanía. Creo que eso es las dos medidas fundamentales. Y la tercera, mientras que no llevemos los medios de, yo le llamo incomunicación, a lo que se define, a la escuela, al instituto y a la universidad, estamos fregados. La semana pasada daba una clase en un instituto FP de audiovisuales en Moratalaz, en Madrid, 50 alumnos y alumnas que nunca habían oído hablar de la realidad de los medios de comunicación y por lo tanto están en un analfabetismo comunicacional. Acabo, por lo tanto, diciendo que esas medidas son urgentes, que son necesarias y que, desde luego, desde el eje de derecho a la información en el que estoy, espero que mi partido, que Barcelona en Común y el nuevo espacio político en creación, empiece a entender lo que nadie ha querido practicar desde la mal llamada transición, que es acceder a una democracia informativa y, desde luego, no solo lo hacen los periodistas, lo hacemos la cadena de información. Hace décadas que hablamos de informadores. Y ahí estamos los realizadores, los técnicos, el sonido, la imagen, los montadores. El concepto es más amplio, solo que de los plumillas, entre los que tengo buenos amigos, pero evidentemente no la mayoría hacen una información objetiva y democrática. Más allá de que todos los que estamos aquí somos conscientes de la manipulación de los medios de comunicación, la ciudadanía quizás creemos que también, pero hasta cierto punto, porque a mí me pasa en mi entorno, con mis amigos y con mi familia, de que me cuesta mucho que crean ciertas cuestiones, ¿no?, sobre el alcance de la manipulación y las personas que manipulan y la forma en que lo hacen. Entonces, me pasaba también, por ejemplo, me pasa con la alcaldesa, que me paso el día defendiendo, explicándole a la gente, ¿no?, ciertas cuestiones de por qué se hace así, por qué no se hace así, por qué no se habla de esto, por qué, ¿no?, más allá. Y me pasó que con el documental que salió hace poco, fue una gran ayuda para mí, porque pude demostrarle a mucha gente el trabajo que se hizo y cómo trabajan, ¿no?, que no son venezolanos haciendo, ¿no?, este tipo de tonterías que decían.
Entonces, yo creo que una parte muy importante de esto es demostrarle a la ciudadanía el tipo de manipulación a la que está supeditada, ¿no? Porque es muy grande y no se la pueden creer. Más allá de que ellos sepan de que están manipulando, el domingo van a leer La Vanguardia y van a leer el periódico y se van a tragar todo lo que digan. Entonces, hay que hacer un trabajo en esto, más antes que nada, de conciencia de la ciudadanía sobre este tema. Y luego, con la ciudadanía enterada sobre este tema, hacer algo nuevo. Porque mientras tanto, ellos saben de que los manipulan, pero se siguen dejando manipular. Porque no hay algo concreto, conciso, que se pueda uno remitir o que puedan ver cómo lo están haciendo y cuál es el fin. Les intervencions que hi ha hagut, però potser per completar algunes cosetes que falten en el document aquest i anar millorant, el tema dels hàbits de consum dels ciutadans. Quantes hores hi han de tele, quantes hores hi han de diari, quantes hores hi han d'internet... Amb el tema de... He llegit, sembla que era el viejo topo, que va dir que hi havia dos pools mundials, no? La CNN, per un lado, con los grupos financieros, City de Londres, New York i tal, i per un altre costat, la Fox, amb empreses d'armament, farmacèutiques i militars. Bueno, un altre, no sé si és cert o no, però em sorprèn que aquesta gran aliança d'Imagerio Telefónica amb la Fox, amb el 90% dels canals que hi ha a la televisió per cable, no sé si això té incidència a més països, o com pot afectar, o si és veritat o és mentira, m'agradaria, si algú sap, pues, que ho ratifiqués, no? Hi havia el tema també de, que heu comentat, l'hegemonia pot millorar i consolidar-se a través de la construcció de mitjans comunitaris. Jo crec que no només amb els mitjans. L'hegemonia, entesa com gran, era una praxis de vida quotidiana. Pots tindre mitjans als barris, esperem que no te'ls comprin, com compra l'amo de Windows a les empreses tecnològiques que es fan en qualsevol magatzem de bons professionals informàtics. Podria passar, no? Si donen 1 milió d'euros, podem comprar crític demà o no podem comprar? Doncs dependrà del que diguin ells, però és un perill que podria existir, no? No et mosquegis, però pot succeir aquestes coses. O al revés. O al revés. I ara, esclar, l'hegemonia també dependrà de la publicitat, de la pràctica quotidiana de la gent. Clar, si ho traslladem tot a una nova forma de cultura, ha de tindre una praxis organitzativa també. Jo recordo que havíem anat amb alguns de TV del Clot als anys 80, amb una furgoneta, amb una parabòlica a emetre des del Tibidabo, en plan gamberro, la Guàrdia Civil perseguint-nos, hi havia una història d'aquesta i després s'ho va quedar tot BTV, a la dels barris, no? Doncs, no encara, queden residus, ja ho sé, però comparat amb tot el que hi havia, doncs és un perill que hauríem de tindre en compte a l'hora de construir aquests mitjans comunitaris. A mi em sembla molt acertada com a conclusió d'aquesta jornada, aquesta idea. El tema del control, de la gestió dels mitjans públics, que ja s'hi ha algunes intervencions. I concretament del tema més d'actualitat, que ha estat la designació fa un parell de setmanes del Vicenç Sanchís com a director de TV3, una decisió, una elecció que ha estat molt discutida, molt controvertida, molt criticada, inicialment ja pels propis treballadors i professionals de la cadena, però després també pels polítics, pels mitjans de comunicació, etc. Hi ha pocs dubtes, hi ha bastanta unanimitat en la causa, en el perquè d'aquest nomenament i de la forçada renúncia del director anterior, que es relaciona molt directament amb el tractament que s'estava fent del cas Palau, un tractament bastant a fons i bastant plural per el que ens tenia acostumat TV3 en els últims temps. Crec que hi ha bastant consens en relació al perquè. No està tan clar, és una mica de confusió en relació, una mica ridícula també en relació al qui ha propiciat aquest nomenament, perquè el govern va dir en algun moment a través de la seva vicepresidenta que ells no havien estat, el PDeCAT també va dir que ells no havien estat, el necessàriament que havia estat, però bueno, va ser el més probable que hagi estat el propi Artur Mas i el seu entorn més pròxim el que hagi forçat o induït aquest relleu. No? Però jo el que volia, diguem-ne, assenyalar és el fer la pregunta, bueno, com ha estat possible que això passés, com d'una manera, diguem-ne, tan arbitrària, per designació directa, sense cap control democràtic en absolut,
s'hagi pogut substituir i triar un nou director d'una televisió pública. Aleshores, crec que és necessari fer una mica de memòria, perquè si bé és cert que en aquest moment s'estan Junts pel Sí qui ha posat el Vicenç Sanchís, una persona amb una trajectòria professional inequívocament, però governamental al servei d'un partit, no és que sigui una persona d'un partit, és un activista ideològic d'un determinat partit, d'un determinat corrent nacionalista, és el que ha estat escollit, però ho ha estat per designació directa. I cal recordar que existia una llei, l'última llei que hem tingut de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que establia unes majories qualificades tant al Parlament per escollir el Consell de Govern i el director de la Corporació, com al propi Consell de Govern per escollir els directors de les diferents empreses. El tema de la televisió comunitària, de comunicació comunitària, la participació ciutadana en la generació d'informació. També és important la participació ciutadana en el control dels mitjans públics de comunicació. No només el control parlamentari, que està d'aquí sí, hi és, més o menys positiu, però hi és, sinó que també des de les estructures socials, a través de consells de seguiment, d'estructurar formes com podria ser consells assessors per dotar-li de majors competències perquè sigui la societat la que tingui també instruments de control i influència sobre la gestió i el missatge que els mitjans públics